Les obres de deconstrucció de l'anell viari de la plaça de les Glòries comporten canvis importants en la mobilitat. A partir del 15 de febrer, els vehicles ja no poden circular per la rotonda inferior de la plaça, que queda anul·lada i se substitueix per un nou espai de forma quadrangular que el formen els carrers d'Aragó, Castillejos, que s'obre i travessa la diagonal, Bolívia i un nou eix que uneix els carrers de Badajoz i Independència, que fins ara estaven separats per l'anell viari. L'objectiu és que Glòries deixi de ser un nusviari i el trànsit es reparteixi de forma lògica pels carrers de l'entorn en una malla de carrers verticals i horitzontals seguint el concepte de l'eixample. Just una setmana després, el dia 22, s'obrirà un pas provisional a la Gran Via, de manera que tant els vehicles que entrin com els que surtin de la ciutat ho faran pel costat muntanya de la plaça. D'aquesta manera s'alliberarà l'espai per enderrocar l'estructura elevada del costat mar, uns treballs que s'allargaran fins al juny. Aquest desviament provisional traça diverses corbes que poden causar retencions puntuals. Per tant, es recomana als conductors que en la mesura del possible facin un canvi d'hàbits per evitar aquesta zona i optar per altres accessos a la ciutat. A partir del juny i ja en la segona fase d'obres s'iniciarà l'enderroc de l'anella costat muntanya i els vehicles circularan per un accés provisional a nivell de terra fins que s'acabin les obres per perforar el pas subterrani que s'iniciarà l'any que ve. Alhora s'urbanitzarà de forma provisional la zona de les Glòries amb un espai verd tot aquest canvi de concepció de la zona de les Glòries culminarà amb un nou pulmó verd a la ciutat, un gran parc al cor de Barcelona. La proposta escollida al concurs d'idees de la plaça de les Glòries tanyés de verd les dues grans avingudes que creuen la plaça, la Meridiana i la Gran Via. En definitiva, una futura plaça de les Glòries feta a escala del ciutadà i en la qual els barcelonins en seran els protagonistes.